A la Viquipèdia és la biblioteca més universal que tenim en aquest moment. Arriba a tot arreu del món, a tots els llocs on no arriben llibres, arriba la Viquipèdia. El 80% de la Viquipèdia només es troben biografies i afers i efemèrides d'homes. El 20% són de les dones, només el 20%. A la comunitat de Catalunya encara no ha estat més el femení, no ha estat admès. Si busquem una filòsofa, doncs és amb filòsof, no s'admet pel que sigui el femení. És una realitat, una realitat que es contradiu amb el temps que ha passat. Aquí, en aquesta universitat, tots els dimarts, de fa molt poquet, hi ha una nova aula que la Pompeu ha cedit, perquè dones i homes, dones en aquest cas, hi ha un curs on les dones hi podem assistir i ens ensenyen com ser editores, com intervenir en aquesta Viquipèdia, com intervenir, i t'ensenyen a tenir una contrasenya i tu pots, perquè la Viquipèdia la fa tothom, no hi ha ningú, no es fa de l'oxigen ni de l'èter, la fan éssers humans, la fan persones, però hi intervenen molt poques dones. Per tant, si voleu intervenir, si voleu conèixer dones que han fet coses interessants i que creieu que hi han de ser, dones que estan en l'oblit, dones que han caigut en l'ostracisme, vosaltres i cada una de nosaltres, tots els dimarts aquí a la universitat, us ensenyaran a editar, a intervenir. I per mi aquesta és la gran revolució, la guerrilla, és el que podem fer cada una de nosaltres, aportar el nostre coneixement i fer que biografies de dones que no existeixen a partir d'ara existeixin, i les que ja les podem enriquir amb el que sapiguem. Hi ha l'Esther aquí, que ella us pot informar. Jo sóc una de les persones que tinc aquí també. Aquesta per mi és una revolució que la podem fer cada una de nosaltres, que no l'ha de fer cap govern, ni cap institut, ni ningú. La podem fer cada una de nosaltres. Nosaltres podem editar la Viquipèdia i podem fer que la Viquipèdia hi hagi presència de dones. Només som un 9%. Només som un 10%.